l'exemplar més ben conservat, Frank, d'un tiranosaurus rex, és a Barcelona, el Cosmo Caixa. Una oportunitat única, no cal dir-ho, doncs que val la pena aprofitar. No hi vedeu, que queden pocs dies, fins al 21 de maig, oi? Fins al 21 de maig, avui és dia 7. Sí. Són comptes fàcils. Dilluns 14, dilluns 21. Teniu dues setmanes i jo he aprofitat ja l'ocasió, Bel, per visitar-lo, perquè val la pena, Sempre és una experiència, això d'anar al Cosmo Caixa, el que abans coneixíem com a Museu de la Ciència, difícilment en surts decebut, i la veritat és que, com deies, aquesta oportunitat que tenim aquests dies és força única. Poder veure a un pam l'esquelet més ben conservat del món de Tyrannosaurus rex. Aquest esquelet, mira, fixa-t'hi, Més veus que té el micro de 8TV. És gros, això, És molt gros, és real, És pràcticament tot. Després et donaré algun detall sobre tots els ossos, sobre tota la columna, com el van reconstruir, però és pràcticament tot el que veiem real a aquest esquelet, a més, d'un dels dinosaures més mitificats de la història, sobretot per pel·lícules, abans te'n parlava, A la de Jurassic Park, en què el dolent de la peli era el T-Rex, i per això en l'imaginari de tots plegats s'ha instal·lat com una mena de monstre depredador. Amb aquelles manetes, aquelles manetes... Exacte. Les de darrere serveixen per caminar i les de davant... Les potes, Per agafar. Sí, les de davant sí que semblen com una mena de manetes. Petites manetes, sí. Sí, que són per agafar les seves preses. Doncs em van explicar que tampoc hauríem de patir, perquè difícilment tu o jo podríem formar part de la dieta d'un Tyrannosaurus rex. Entre altres coses, ara ho sentiràs després, perquè no en tindria ni per començar amb nosaltres. Seria una mena d'un aperitiu, Pica, pica. Unes olivetes. Es quedaria amb gana. Els que en saben força són els nens i nenes d'aquest esquelet que tenim aquests dies a Barcelona, que normalment és a Amsterdam, ja que va ser un equip holandès el que el va trobar a Montana, als Estats Units. Va viure fa 67 milions d'anys, però a dia d'avui encara ens segueix fascinant. Doncs escolta'm, va, que en tinc moltes ganes. Un tastet d'aquesta visita a la Trix amb l'escola L'Horitzó de Barcelona. I quan tornem de la publi, més. Som amb uns nois i noies, nens i nenes, de l'escola L'Horitzó de Barcelona, ben a prop del Cosmo Caixa. A qui li agraden molt els dinosaures? A mi. A tots quatre? A veure, com eren els dinosaures? Qui m'ho sap explicar? Eren grans, menjaven carn i alguns plantes. Alguns carn i alguns plantes. Tots eren rèptils, alguns eren terrestres i alguns marins. Què és el que us agrada més del que heu vist per aquí? De moment el T-Rex. Quasi l'únic que hem vist. És quasi l'únic que heu vist, el T-Rex. Sí. I les altres vegades que heu vingut? El T-Rex, també. Com és que no hi ha dinosaures? Perquè es van extingir fa molt de temps. És a dir, es van morir tots els dinosaures. Així. Com? A veure. Vull veure la mort d'un dinosaure. Com es van morir els dinosaures? Com es van quedar? Així. Així. No, més o menys? Sí. I us agradaria que tornessin els dinosaures? No! No! Que ens menjarien! Ens menjarien? Sí. Anuncis hem vist l'aventura del Frank Lluís Giró amb els nens i nenes de l'escola L'Horitzó de Barcelona, el Cosmo Caixa entremig de dinosaures. Què més ens expliques, va? Doncs que uns científics holandesos van trobar tot aquest esquelet a Montana als Estats Units i, estudiant-lo amb els paleontòlegs, han observat que la Trix va tenir una vida complicada, segurament l'habitual en els tiranosaures de l'època. Té diverses fractures, mostra diverses mossegades i infeccions, fins i tot. És a dir, que una vida complicada, i ara, mira, ha acabat exposada al Cosmo Caixa de Barcelona. Si et sembla, però, vols aprofundir en l'aventura? Vinga, va, i tant, som-hi. Doncs vinga, ho acabem de veure. A partir d'un moment, a partir d'una pel·lícula de Spielberg, doncs hi ha una gran fascinació sobre els dinosaures. Primer perquè són uns animals amb els que no han coincidit mai amb els humans en el seu període de vida, tot i que van viure molts milions d'anys, gairebé tot el Mesozoic, i després perquè són d'un tamany que impressiona molt, no? Alguns d'ells eren carnívors, altres eren vegetarians, els carnívors eren molt carnívors, per exemple, aquest Tyrannosaurus rex que tenim aquí és un Tyrannosaurus rex que... De fet, era una femella que menjava 50 quilos de carn al dia. És a dir, que nosaltres els donàvem per un àpat justet.
Menjava carn? Sí, molta. És carnívor. És carnívor, el T-Rex? Sí. No menjava plantes i llavors? No. No menjava aglans, per exemple? No. Panses? No. Figues? No. Plàtans? No. I quin tipus de carn menjava? Tota la carn. Però carn de què? Hamburgueses? No, carn d'altres animals. S'han extingit els dinosaures. I què vol dir que s'han extingit? Que ja no hi són. Ja no hi són. Se'n van anar, van marxar, van agafar les maletes i se'n van anar a una altra banda. Perquè va caure un meteorit gegant. Va caure un meteorit gegant a la Terra. I la Terra va saltar pels aires. No. Es van fent inundacions i van caure més meteorits i els volcans treien lava.